Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Què tal? Benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest dimecres 17 de febrer volem seguir analitzant l'actualitat política després de les eleccions al Parlament del passat diumenge i també analitzar l'actualitat en clau local, en clau tarragonina. Per això avui ens acompanya Dídac Nadal, el portaveu del grup municipal de Junts per Tarragona, el consistori de la ciutat i també president de l'empresa Mercats de Tarragona. Dídac Nadal, molt bon dia. Bon dia, moltíssimes gràcies. Després de les eleccions de diumenge, vostè està més satisfet pel resultat electoral de Junts per Catalunya o més decebut pel resultat del PDeCAT? No, en definitiva la reflexió que jo em faig a mi mateix és, ostres, és una llàstima tot plegat, perquè amb aquests vots del PDeCAT junt amb el resultat que ha tingut Junts per Catalunya ens situàvem al capdavant d'aquestes eleccions. Hagués estat una fita molt important i estratègicament molt decisiva. A més, haguéssim desonflat una mica tot aquest globus que és el del senyor Illa. I des del meu punt de vista és l'únic element que d'alguna manera doncs, m'entristeix d'aquest resultat de les eleccions. Perquè les altres interpretacions que faig són bàsicament: tenim una població que va estar extraordinària, però extraordinària, extraordinària, que els polítics els van posar en una trampa i que van entomar aquesta trampa, la van tirar endavant de la forma més digna possible, malgrat tots els entrebancs, i que crec que ara qui ha d'estar a l'alçada d'aquesta ciutadania ara són els polítics. En aquest sentit, el que considero és que ara els polítics han de donar resposta amb aquesta, insisteixo, espectacular actuació de tota la població en la jornada electoral, i la resposta ha de ser constituint un govern amb una bona gestió, amb estabilitat al país i sense perdre en cap cas els objectius de país que tenim i sense perdre la necessitat d'una amnistia i d'un referèndum, anar fent via i posant el país al seu lloc. Aquest és un altre de les interpretacions que en trec, i finalment crec que és una que ja s'ha cronificat en el temps, que és bàsicament passarem per tantes eleccions com a l'Estat espanyol vulgui, passarem per tantes eleccions com la Junta Electoral vulgui, però sempre, sempre, sempre l'independentisme estarà davant, sempre pel damunt de la majoria absoluta, i ara més sense participació, anant pel damunt d'aquest 50%. El president Rajoy ens deia a l'octubre del 2017 que esto se soluciona votando, els hi vam donar una lliçó el 2017, ara ha vingut el 2021 i en tenen una altra de lliçó. Jo no sé quantes lliçons faran falta perquè es donin compte que ha arribat el moment de seure en una taula. A partir dels resultats d'aquest diumenge, la seva situació i la de les dues companyes de grup del Junts per Tarragona a l'Ajuntament de Tarragona canvia, perquè vostès es vincularan més a Junts per Catalunya o seguiran amb la posició actual? No, nosaltres... De distanciament? Sí, no. O d'independència respecte a Junts per Catalunya? Sí, no, jo recordo fa 2 anys ser independent era tot un... No? Era pràcticament una categoria, no? Quedaves elevat a... Doncs, escolti'm, senzillament, davant de l'escenari, jo, personalment, que jo he de parlar una mica de les meves decisions, vaig entendre que jo no havia d'escollir entre tots els meus amics i amigues del PDeCAT o entre els meus amics i amigues del Junts per Catalunya. I li puc assegurar que la mateixa llista que tenim nosaltres, aquella llista, d'aquella llista tens gran part que donen suport al PDeCAT i gran part que donen suport a Junts per Catalunya. Jo, amb aquell col·lectiu o amb aquella llista o amb aquell grup, hi vàrem entrar per una afinitat ideològica i sobretot per una idea de ciutat. A nosaltres el que ens va comprometre era la ciutat de Tarragona. La ciutat de Tarragona, les polítiques locals i la gestió de la ciutat. Doncs, a més a més, tots tenim una idea de país, tots tenim molt clar cap a on hem d'anar amb la situació nacional i bé, confluíem amb aquella llista. Però en clau local, vostè, per tant, continua lluny de les estructures dels partits. Sí, no. Nosaltres, d'alguna manera, jo sempre he estat a disposició de Junts per Catalunya i poden donar fe tant el president de l'autoritat portuària, l'Eusebi Camp de Pedrós, la Teresa Pallarès o el mateix Albert Batet, no n'hi ha cap dubte, però com també he estat a disposició dels meus companys i companyes del PDeCAT. És a dir, si durant aquesta fase electoral algú m'ha demanat que d'alguna manera ajudés, col·laborés, que fes el que pogués, ho he fet, no, amb això no hi ha cap problema. Jo insisteixo, aquí la qüestió és si tots, jo entro en política amb una llista pràcticament de Junts pel Sí.
La meva idea de país era aquella, és un sol partit, un partit nacionalista escocès. Doncs si no ha de ser així, com deia en aquell moment, jo no faré passes enrere per fer-me més petit ni fragmentar-me, sinó que em mantinc on estava. Insisteixo, ja ho vaig dir en el seu moment, això pot ser, bé, a algú li pot agradar com a reflexió, alguns altres podran dir, no, escolti'm, aquest el que és un oportunista, o simplement jo estaré content i honest amb les meves pròpies idees, que són, eren, són i seran aquestes. L'alcalde Pau Ricomà deia aquest dilluns en aquest programa que després de les eleccions del 14 de febrer vol ampliar el govern de manera immediata, el més ràpid possible. Han parlat amb vostès, han tancat ja un principi d'acord per integrar Junts per Tarragona a l'equip de govern? Nosaltres, la relació de les meves dues companyes i jo a títol personal amb l'equip de govern són bones, sempre han estat bones i sempre hi ha hagut discrepàncies obertes. Molt probablement aquestes discrepàncies, sensibles discrepàncies en algunes de les polítiques, doncs perquè no es podrien mantenir, però amb la idea que tots volem treballar per la ciutat. Perquè, insisteixo, més enllà del país i del context nacional i de tot el que està passant, la ciutat de Tarragona necessita d'especial atenció, necessita d'una actitud molt... com li diria, necessita de moltíssimes mans treballant per la ciutat. I vostès estan disposats a posar-hi les mans? Nosaltres des del primer dia. I aleshores això es concretarà en les properes setmanes, com ha anunciat l'alcalde? Jo crec que l'alcalde el que ha fet és una declaració d'intencions, un bon propòsit, perquè crec que després cadascun dels partits té els seus mecanismes. Vostè ja està veient com ara mateix al Parlament de Catalunya, doncs, home, aquestes hi ha certes divisions en les idees de partit i de més. La idea que té Junts per Tarragona en relació amb aquesta possible coalició de govern ho és senzillament amb ulls de ciutat de Tarragona, de gestió de la ciutat. Però estan disposats a dir sí a la proposta que els faci l'alcalde? Home, a veure, si és una proposta que impliqui treballar, mira el que li dic, l'única condició que posem és que se'ns donin espais i escenaris de treball, que és l'únic que volem fer. Si és així, nosaltres no tindrem cap inconvenient per treballar amb les àrees de la ciutat. Quines àrees voldria governar Junts per Tarragona? Didac Nadal, Cristina Guzmán i Elvira Vidal. Jo fem-ho d'una altra manera, i si vol li faré un petit acudit i tot. Sí, en quines àrees li dic que seria interessant no treballar-hi? Doncs home, crec que per exemple l'àrea d'urbanisme ara mateix amb el tema del POUM, el que necessita és de molta ajuda, molta col·laboració amb el regidor, amb en Javi Puig, que a més ho està fent bé, però la projecció en l'àrea d'urbanisme i territori, atès la declaració de nul·litat del POUM, evidentment que serà una àrea duríssima, i que crec que aquesta sí que l'hauria de dirigir el partit polític que d'alguna manera va treure cert avantatge amb el tema de les eleccions municipals. Llavors, a partir d'aquí, el tema d'Hisenda, per exemple, que és que tots els tarragonins i tarragonines identifiquem molt amb el Jordi Fortuny, el tema de la cultura, que potser s'identifica molt amb el propi alcalde de Tarragona, amb la resta de carteres a nosaltres ens seria completament indiferent. Li agradaria portar comerç, ja que porta marques de Tarragona? Fins i tot seria coherent? Home, no, que seria coherent, sí. Que en la política tot és coherència, no, i vostè és el primer que ho sap. És a dir, fa falta parlar de primer i en qualsevol cas les dinàmiques dels partits. És a dir, tingui en compte que malgrat nosaltres n'hem pogut parlar, després hi han una mica les inquietuds pròpies, els mecanismes de partit, i la veritat, parlar de què és el que serà, sense ni tan sols haver fet un plantejament directe i frontal a cadascun dels partits, doncs, home, potser seria precipitat. L'alcalde no els ha fet una proposta concreta? No és tant una proposta concreta, és a dir, sobretot el portaveu del grup municipal d'Esquerra Republicana és el Javi Puig, i el Javi Puig, en tant que portaveu del seu partit d'Esquerra Republicana, ens hem vist moltíssimes vegades, però vull dir, ens hem vist moltíssimes vegades i li puc assegurar que hi ha converses que comencen per com podríem fer aquest futur govern si es donés el cas, i que acaben parlant de qüestions molt diàries o de fins i tot qüestions que un ha pogut detectar a la ciutat, que li transmet a ell o...
Sí, és una mica més ampli que tot això. Vostè, senyor Nadal, es marca un calendari? És a dir, vostès ja han aprovat dos pressupostos del govern d'Esquerra Republicana i dels Comuns, igual que la CUP. Vostè creu que, en fi, aquestes converses, això s'ha de tancar en un període relativament breu de temps i que la ciutat no pot esperar més o el govern de la ciutat necessita més mans de manera immediata? Jo el que d'alguna manera no faig és simplement tornar-me boig amb una de les opcions que pugui arribar en el futur més proper, a mig termini o a llarg termini. Jo, la meva vida no depèn del que pugui passar per Esquerra Republicana i per En Comú Podem. Llavors, nosaltres continuem treballant per la ciutat. Nosaltres ahir vàrem treballar per la ciutat, ara quan sortim d'aquí se n'anirem cap a la granja. Després tenim... Vull dir que no hi ha cap problema, d'una manera o d'una altra. El que sí que jo crec que hem anat constatant pel camí i posant de manifest és que el grup de Junts per Tarragona el que necessita és treballar. El que no pot fer són polítiques lleugeres d'aparèixer un dia al mes per la sala de plens de l'Ajuntament de Tarragona, té un discurs que algú pugui considerar més o menys fi i elegant. És que no hem vingut amb això nosaltres, li dic de veritat. Ho està fent això l'equip de govern? No. Jo li parlo que el que pel grup de Junts per Tarragona és impensable és considerar la política local com anar un mes a la sala de plens, tenir un bon discurs, sí, i marxar cap a casa. Nosaltres, jo fins i tot li diré, i ostres, potser ara m'estic passant i tot, que per mi a la sala de plens, el dia de plenari, hauria d'acabar lo abans possible, perquè crec que la feina dels polítics la tenim al carrer, com a molt, algo de despatx i molt de carrer. Llavors, aquesta és la nostra manera de veure la política local. I que serà dintre del govern? Doncs i tant que sí. Que si no és possible serà fora del govern? Evidentment que sí. I que si no és possible tot això jo continuaré treballant a l'empresa de mercats com cada dia ho estic fent? Doncs serà així, cap problema. Vostès en un govern ampliat de la ciutat de Tarragona volen a la CUP? Creuen que seria bo que hi hagués els quatre partits i per tant majoria absoluta i donar-li estabilitat total al govern? Vol que li digui una cosa? El que no crec que jo estigui legitimat és per dir-li al govern si ha d'acceptar un tercer actor o no. Fins i tot ho consideraria per la meva part. En tot cas, li demano l'opinió. Ah, no. És a dir, vostè vol un govern amb majoria absoluta que li doni tranquil·litat a la ciutat o al govern, com a mínim, al govern municipal fins al 2023? Jo crec que tot aquell que tingui ganes de treballar, si... hi ha suficient conciliació entre, no els partits polítics, que a nivell local no haurien d'existir, sinó entre les persones, crec que això s'hauria de donar sempre, perquè el que estem parlant és de més mans a treballar, si és que això és el que necessita la ciutat. I fixi's, si probablement els meus comentaris o les meves reflexions serien normals i lògiques en un any, diguéssim, normal, imagini's vostè quan ens trobem amb una pandèmia mundial declarada, la declaració de nul·litat del POM, uns efectes d'un glòria i d'un canvi climàtic que els tenim al damunt de la taula, doncs, home, jo crec que davant d'aquestes circumstàncies el que és necessari és que tot aquell que vulgui treballar, que es posi a treballar. Ha citat el POM ja en diferents ocasions perquè, sens dubte, és un dels grans temes que té, uns dels grans reptes que té la ciutat plantejats. Si finalment entren al govern, d'alguna manera pactaran les discrepàncies que tenen amb Esquerra Republicana en aquest àmbit, en el tema del POM o de com afrontar el POM i algunes qüestions urbanístiques de futur a la ciutat? Mira, sent absolutament honest, encara que els polítics determinéssim quin seria el moment idoni per reconstruir aquest POM, finalment, sense l'opinió dels alts funcionaris de l'Ajuntament de Tarragona, no s'anirà en un sentit ni en un altre. Llavors, jo li puc assegurar que el Tribunal Suprem ha estat excessivament dur amb el nostre POM, excessivament dur. I el càstig que ens han imposat d'alguna manera no és just, i li parlo de justícia en dret, no és just. Llavors, això és un problema greu per la ciutat, pel fet, i tothom ho ha de tenir en consideració, que tota la ciutat i totes les relacions de ciutat i els efectes i conseqüències de les decisions que es prenen, totes pengen d'un POM. Llavors, el POM ve a ser com el mapa més estratègic que té la ciutat i d'on deriven totes les relacions jurídiques que hi puguin haver, les concessions administratives, les llicències, els permisos, absolutament tot. Llavors, és un problema molt greu
i és un problema que s'ha de resoldre. Nosaltres políticament podem dir, escolti'm, va, per favor, posem-nos-hi i avancem, allà on més avançat puguem. Però la decisió última d'això, li puc assegurar que en gran percentatge el tindran els alts funcionaris sí, de l'Ajuntament. Sí, però hi ha una voluntat política que s'ha de determinar en el POM, i és evident que vostès i Esquerra Republicana fins ara no han expressat les mateixes prioritats en matèria urbanística. No, jo li diria que nosaltres amb Esquerra Republicana, de l'única, i a més, i l'altre dia amb una conversa que vàrem tenir, és curiós perquè vam estar inventariant una mica quines eren les decisions que s'havien pres i de més, i realment Junts per Catalunya, a la ciutat de Tarragona, amb una situació com la que està passant la ciutat, el que ha d'estar és a prop de la gent, i això és així. M'està dient d'alguna manera que intentaran arribar doncs amb una entesa també sobre el POM futur? Sí, no sobre el POM. Li deia que l'únic lloc on hem discrepat és amb la budellera i la forma d'entendre la budellera. En tots els altres àmbits no hi ha hagut cap mena de discrepància. Llavors, fixi's, i probablement de tota la legislatura li diria jo que l'única discrepància ha estat aquí, i no tant en el fons, sinó en la forma. Jo fins i tot dir-li que ara mateix, per exemple, la budellera que ocupa l'àmbit de la ITV com a primera fase, jo crec que això és un autèntic èxit, i el fet que es faci en aquests polígons i de més. Llavors, no crec que... No serà un impediment. No. No serà un problema greu entre Esquerra i vostès. És que el model de ciutat hauria de ser pel damunt de petites decisions que els uns o els altres hem de prendre d'acord al que pensem. Sí, però insisteixo, l'altre dia jo mateix li donava toms a quines estan fins i tot amb En Comú Podem i de més, i és que la situació és tan delicada al país, a la ciutat de Tarragona, al planeta, que crec que moltes d'aquestes discrepàncies han de passar pel damunt i el que hem de fer és treballar. Escolti, doncs ja que hem parlat del POM, que segurament és un dels reptes de futur, li pregunto, més enllà del POM, quina altra prioritat creu que ha de tenir el govern de la ciutat, tant si vostès estan dins com no, en aquesta segona part del mandat, no? Estem al 2021, tindrem el mandat fins al 2023. Hi ha alguna prioritat per vostès que sigui especialment, doncs, això? Sí, jo crec que les inversions, ara que els expedients administratius pels diferents decisions que s'han pres començaran a veure llum, i crec que el que seria importantíssim és, crec que les polítiques de caire més material es duran a terme i s'executaran, crec que el govern el que hauria de fer és estimular la ciutat. Crec que la ciutat d'alguna manera necessita, si era necessari despertar, quan ja ho dèiem a les eleccions municipals, ara és importantíssim, definitiu, despertar la ciutat, despertar la seva gent, despertar les empreses, despertar els comerços, i tot això és a l'Ajuntament qui ho ha d'incentivar, qui ho ha d'estimular, amb polítiques molt quirúrgiques, molt petites decisions polítiques que puguin canviar la manera d'entendre la ciutat. Per exemple, tot el tema del microurbanisme crec que és importantíssim. Per exemple, tot el tema de reparacions de les aceres, dels asfaltats, que la gent pugui veure que s'està treballant amb la ciutat, que té una ciutat neta i que, a més, hi passen coses. Necessitem incentivar el comerç, amb això el mercat de Torreforta i el mercat central són un autèntic pilar. Necessitem reforçar tot el que vindria a ser el comerç local. Com ho podem fer? Estimulant àrees. Per exemple, el tema del mercat de pagès a la part baixa serà un eix vertebrador, serà un eix dinamitzador de tot aquell espai, amb la qual la part baixa que tant ho necessita veurà algun element que la porti a despertar, sí? Crec que en el moment en què es vegin que passen coses a la ciutat, la gent també s'anirà estimulant i d'alguna manera perdrem una mica aquest punt de tristor que portem tots, de por, d'angoixa. Crec que podríem trencar una mica aquest sostre de vidre i començar a fer coses. I per això aquestes coses, li deia abans, no són tan grans decisions, sinó que seria llum i vida en tots els barris i al centre de la ciutat. Uh-huh. I crec que fins i tot, per exemple, a la plaça Corsini, amb els elements com la pèrgola, tots aquests elements dinamitzadors per fer-la més verda, més humana, crec que tot això ajudarà, li sóc honest. Doncs ja que ha esmentat alguns dels temes, algunes de les qüestions que són competència seva com a president de Mercats de Tarragona,
Tarragona, li demano entrar una mica en detall, per exemple, en el mercat de pagès, que està previst a la plaça dels Carros, amb quin calendari treballen, en quin moment estan totes les negociacions perquè el mercat es posi en marxa? Sembla que aquesta primavera, no? Sí, nosaltres, com li havia comentat, ens hem, d'alguna manera, establert el termini per la seva obertura a primavera. Hi hauran d'entre 15 i 30 parades, sí, primer les limitarem a les 15, farem intervenir a gremis de la ciutat de Tarragona, farem participar també dels establiments que hi puguin haver a la part baixa on es podran implicar en tota aquella zona, ja sigui en algun lloc de terrasses, etc. Estem portant converses amb l'associació de veïns i amb els establiments que hi ha en aquell àmbit, i de fet el que voldríem fer és que aquest mercat de pagès, que serà els dissabtes al matí, hem pogut assumir aquesta decisió del dissabte al matí perquè hem estat, a més, amb la gent de Topromi, que és meravellosa, hem estat fent unes enquestes advertint una mica quins eren els correus electrònics correus postals que passaven per la plaça del Fòrum, com a clients d'allà del mercat de plaça del Fòrum, i veiem que hi ha una gran massa de gent que podria ser potencial client del mercat de la part baixa, i creiem que si aquella gent els dissabtes al matí s'ho passa bé a la part baixa i puja per a Podaca, va al carrer Smith, va al carrer Lleó, va al carrer del Mar, va al carrer Reial, doncs ja tindrem algú en aquella zona. Serà molt interessant. Les converses amb els expositors, amb els que puguin anar a vendre, ja estan molt avançades? És a dir, ja tenen aparaulades, per dir d'alguna manera, la presència de pagesos? Sí, el que vàrem fer és una mica, amb tot el nostre circuit de clients dels diferents mercadets que tenim, preguntant-los pel seu interès en anar a la plaça dels Carros, i ens van manifestar que sí, i que el dissabte al matí seria un bon dia per ells. A més, vam contactar amb Unió de Pagesos, i Unió de Pagesos va fer una consulta a tots els seus productors per veure qui volia participar. També vam tenir alguns interessats d'aquella part, i creiem que dintre d'aquest ventall de possibilitats el que sí que assegurem és que sigui un producte local, de proximitat, de qualitat, que és una mica, com li deia abans, ostres, a on ens està portant aquesta situació de canvi climàtic, hem de reforçar una mica aquest comerç que sigui proper, que sigui de casa, i això és el que estem fent. Tot això, si la maleïda pandèmia ens deixa algun dia, perquè també ens ho hem proposat al Mercadet de Bona Vista, hem muntat una pèrgola també per fer concerts, per fer events, per fer celebracions, que és molt interessant, però la pandèmia ens té una mica limitats. Li deia això perquè a la plaça dels Carros també tenim ganes de fer concerts, de fer participar la música tarragonina, els joves talents tarragonins, i bé, insisteixo... En el marc del mercat, en el marc dels dissabtes de mercat. Sí, plaça dels Carros, i tenir un espai que sigui dinamitzador, un espai cultural, i que allà, per què no, tinguem un bon concert, puguem disfrutar, li anava a dir, d'una bona cervesa, però està prohibit, m'assembla, no? Llavors... Home, prendre una cervesa no està prohibit, sí. El que potser està prohibit a determinades hores és anar a un bar, però sí. Suposo que les millores o que les restriccions s'aniran flexibilitzant a mesura que... Esperem que sí. A mesura Esperem que passin que sí. els mesos. També esmentava abans la plaça Corsini i aquest concurs d'idees. S'han presentat 34 propostes, si no m'equivoco, per pacificar, vostès parlen de pacificar, d'humanitzar la plaça Corsini. A partir d'aquestes 34 propostes, ara què han de fer? Triar el projecte guanyador, m'imagino. Sí, amb sí. quin calendari treballen? No, sí. De fet, sabem quin és una mica el treball guanyador. Ara la qüestió és que durant el procés electoral no s'ha pogut fer públic, perquè hagués estat com un acte electoralístic. És a dir, ja han triat la proposta guanyadora. Sí, la veritat és que sí, l'hem triat. Ara hi ha moltíssimes ganes de, amb els autors, acabar-la de definir per adaptar-la una mica a la plaça Corsini. I podem anunciar quina és? Sí, bé, o qui són els guanyadors? No, si em permet, s'han d'ajustar tècnicament alguns elements que sí, jo crec que és importantíssim. Tenir en consideració, com deia vostè, s'han presentat 30 i pico propostes. És un concurs que d'alguna manera s'ha fet des del Col·legi d'Arquitectes i ha participat com a tribunal al Col·legi d'Arquitectes, la Conselleria d'Urbanisme, el mateix mercat i, sobretot, que em fa molta il·lusió, l'Associació de Veïns de la Zona Centre de la Ciutat. I la veritat és que hi havia que escollir entre o una gran proposta que tot ho tapés o una proposta més, d'alguna manera, més elegant però no tan protagonista de tota la plaça, perquè el que sí que teníem clar és que, home, el protagonista de la plaça és l'edifici modernista que tenim, que és una autèntica joia. També volem preservar la façana de l'edifici de Correus perquè té la seva singularitat també, i
I ara tot això, també li diré que amb aquesta proposta guanyadora estem acabant de coordinar aquesta setmana amb els elements verds que vulguem implantar dintre de la plaça, i el que voldríem fer és una presentació on ja aparegués una mica aquesta imatge de la plaça Corsini. I amb quina idea treballen de tenir-ho això a punt? No, nosaltres... Ho veurem aquest any? I tant, com aquest any? No, escolti'm, jo m'estimo moltíssim el gerent de mercats i a la directora de mercats, que estan fent una feina però espectacular. I s'han posat les piles, vol dir. Amb tota la gent dels mercats, que per ells, vull dir, dissabtes i diumenges 5 del matí, això és l'empresa de mercats, i el que els hem donat és instruccions personals, a títol personal, però també del Consell d'Administració, que també ens estan ajudant tots moltíssim, de que el tema de la pèrgola per aquest estiu, la gent de Tarragona haurà de tenir una ombra mentre es veu que els seus fills, els seus nets, juguen a la plaça. Uh-huh. Això és un compromís nostre i el volem tirar endavant. Doncs amb aquest compromís, que sembla d'un Didac Nadal ja pràcticament parlant com si estigués a l'equip de govern, acabem aquesta conversa, aquesta entrevista en què hem analitzat des de les eleccions al Parlament, des del resultat electoral del passat diumenge, amb qüestions relacionades amb projectes de l'empresa Mercats de Tarragona, que Didac Nadal presideix. Didac Nadal, portaveu de Junts per Tarragona, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació, que vagi molt bé. Fins la propera. Moltes gràcies a vostès. Gràcies. Didac Nadal, protagonista aquest matí de dimecres aquí a la sintonia del Tarragona 100% a Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.